Doncs entrem a la recta final del simposi. Tenim la lliçó de cloenda que impartirà el professor Salvador Cardús i Ros, professor de Sociologia de la Universitat Autònoma de Barcelona, especialista en Sociologia de la Religió i de la Cultura, en anàlisi dels mitjans de comunicació i en identitats nacionals. També, entre totes les seves publicacions, hem seleccionat que és autor del Camí de la Independència i ha participat en l'obra Ethnic Europe, Mobility, Identity and Conflict in a Globalized World. En Salvador Cardús ens parlarà, en aquesta lliçó de cloenda, de la humiliació com a desencadenant de l'eclosió independentista. Molt bé, molt bon dia a tothom. No sol llegir les meves exposicions en públic, però aquesta vegada ho faré. Miraré de ser lleuger, però ho faré. Ho faré per raons de temps, per no allargar-me més del compte, però també perquè si algun dia haguéssim d'anar a declarar per incitació a l'odi, els podríem facilitar la feina donant-los el text escrit. De fet, em porto una còpia. Em porto una còpia per si hi ha algun funcionari aquí que la necessiti. Vull agrair molt de cor la generositat intel·lectual del Centre d'Història Contemporània de Catalunya i de la Societat Catalana d'Estudis Històrics de l'Institut d'Estudis Catalans per haver-me acollit, sense ser-ne, en una reunió d'historiadors de tant prestigi. És un honor, és un gran honor. Però precisament per aquesta circumstància, potser afegida al fet que vaig estudiar Sociologia a la Facultat de Ciències Econòmiques de la Universitat Autònoma sota la tossuda pressió del professor d'Història Econòmica Jordi Nadal, que insistia a dir-nos que la sociologia no existia, m'hauran de permetre que iniciï la meva intervenció amb algunes cauteles prèvies. En primer lloc, sé que estem massa a prop d'allò que em proposo analitzar i que el més raonable des del punt de vista científic seria esperar que el procés de canvi social, cultural i polític en el que estem immersos hagués acabat, o si més no, tingués un final proper i de resultats previsibles. A més, no els puc pas enganyar, en el pla personal no tan sols hi sóc a prop, sinó endins, fet que encara amb algun avantatge afegeix dificultats a l'hora de poder fer una anàlisi que voldria ser el més objectiva possible. Sàpiguen, doncs, que els proposaré unes reflexions amb la clara consciència que es fan des de l'atenció del qui vol ser capaç a l'hora de mantenir el compromís personal en una acció transformadora i, simultàniament, treballar, intentar comprendre des del rigor acadèmic, és a dir, críticament, què és allò que ens ha portat on som. En segon lloc, els vull dir que la meva aproximació a una dimensió és una aproximació a una dimensió molt determinada del procés extraordinàriament complex que amb el temps, i acabi com acabi, caldrà estudiar a fons des d'angles molt diversos i complementaris. Aquesta lliçó de cloenda, un títol que certament excedeix les meves possibilitats, em limitaré a sostenir una hipòtesi provisional i, si volen, especulativa, com solen ser totes les idees seminals en els inicis d'una recerca, sobre quin pot haver estat el desencadenant d'una reacció social i popular no prevista. I no tan sols no prevista, sinó fins i tot contradictòria amb els atributs que fins aleshores se suposava que caracteritzaven la cultura política dels catalans. Si alguna cosa sorprèn d'allò que aquí he anomenat com a eclosió independentista, és la rapidesa, la magnitud i la consistència del canvi. Per tant, la pregunta a què voldria donar resposta és aquesta. Què va provocar aquell canvi d'expectatives polítiques? O, per dir-ho en el llenguatge actual, quin va ser el clic que va fer saltar molts catalans de la pantalla autonòmica a la pantalla sobiranista? Finalment, encara en aquest preàmbul introductori, he d'advertir que l'anàlisi dels factors estructurals que acompanyen aquest canvi
queden fora de la meva ponència. No pas perquè no els consideri rellevants o fins i tot perquè no els hagi tingut en certa manera en compte. Simplement vull dir que no seran objecte d'una explicitació clara en la meva intervenció. Soc perfectament conscient que això afebleix el meu discurs perquè no hi ha res que doni tanta solvència com apel·lar a dades empíriques consistents. Però si especular sobre clics que fan saltar pantalles quan tot just fa pocs anys que ha passat ja és prou arriscat, l'anàlisi de factors estructurals encara demanaria més temps, estudi i mesura. En definitiva, el que els vull dir, el que els vull advertir, és que per bé que es tracti d'una cloenda formal, en realitat el que els diré no té res de conclusiu. Tot el contrari, és només l'inici, potser el balbuceig, d'una línia argumental que caldrà seguir desenvolupant en el futur. Començaré fent-los una aproximació al que són les teories de la humiliació, des de les quals he emprès aquest text i el treball en general que conté. Cap a finals del mes de setembre de l'any 2011 vaig tenir l'oportunitat de concretar una trobada a París amb el professor Bertrand Vadí, reconegut expert en relacions internacionals de la Universitat de Sciences Po de París. Vam conversar sobre la que per mi ja era llavors una sorprenent emergència del clamor independentista, just encara un any abans de la multitudinària manifestació del 2012. I potser perquè eren molt recents a la memòria els esdeveniments coneguts com a primavera àrab de finals del 2010 i els primers mesos del 2011, però també les mobilitzacions dels indignats del 15M, aquella Spanish Revolution de feia just 4 mesos, el professor Vadí va esmentar el sentiment d'humiliació com el mecanisme que podria donar compte de certes revoltes populars. Els confesso que fins llavors, per mi, el terme humiliació no havia passat de ser una paraula més pròpia del combat ideològic que no pas de l'anàlisi política. Tanmateix, un article del 10 d'octubre del 2012 de la periodista britànica experta en mercats financers i actual subdirectora de l'edició britànica del Financial Times, Gillian Tett, titulat "Merkel and Company should look at the age factor", em tornava a posar sobre aquella pista. Aquest age factor era la humiliació. Tett es referia al rescat bancari espanyol i es demanava pel nivell d'humiliació que el govern espanyol i els espanyols podrien suportar. I acabava: la qüestió clau és la següent. Si Angela Merkel o altres líders forts de l'eurozona volen forjar una solució viable a la crisi, haurien de començar per atendre millor el factor H. En cas contrari, les psicologies nacionals encara podrien ser més patològiques. Ara, però, a mi, acabo la cita, ara a mi no m'interessa tant aquest article com la referència que dins d'aquest article feia el professor Dennis Smith, un antic director de la prestigiosa revista Current Sociology i reconegut expert en sociologia històrica. I és que Smith ha estat un dels grans acadèmics que ha incorporat la humiliació com a categoria d'anàlisi històrica i sociològica. Ho havia fet el 2001 en discussió amb l'obra de Norbert Elias, El procés de civilització, argumentant que els processos d'humiliació juguen un paper molt rellevant en les organitzacions, bé sigui com a mecanisme per forçar la subordinació, per justificar l'expulsió del grup o per crear rutines d'abús i mantenir la percepció d'inferioritat en el subordinat. Més recentment, el 2012, el professor Dennis Smith ha utilitzat aquest esquema per explicar les respostes violentes a les crisis del deute a Grècia i Irlanda. Segons Smith, si Europa s'havia presentat com un règim post-humiliació per curar les ferides deixades després de la Segona Guerra Mundial, la crisi financera hauria tornat a portar-hi la humiliació a gran escala. És cert que hi ha altres antecedents en la consideració de la humiliació com a categoria d'anàlisi social, però qui realment n'ha desenvolupat una teoria sistemàtica ha estat Evelyn Lidner, professora de la Universitat d'Oslo i presidenta fundadora de la càtedra Human Dignity and Humiliation Studies de la Columbia University.
Es tracta d'una aproximació a l'estudi dels conflictes de caràcter interdisciplinari, de la història a la sociologia, passant per l'antropologia, la psicologia social o la ciència política, amb que, amb clares referències a l'Holocaust i a l'Alemanya de la Segona Guerra Mundial, ella mateixa ha aplicat a casos com els de Ruanda, Kosovo o Somàlia. I potser avui, que s'enterra Nelson Mandela, no és sobre recordar que Lindner considera que la pràctica política de Mandela va o ha esdevingut un tipus ideal de com actuar per superar un estat d'humiliació col·lectiva. En concret, Lindner va publicar el 2006 un excel·lent llibre on sistematitzava la seva experiència de recerca fins aquell moment, titulat Making Enemies, Humiliation and International Conflict. Per Lindner, la humiliació és un acte i un sentiment, és a dir, és alhora l'acció de menyspreu cap a un individu o grup i el sentiment que se'n deriva després que la víctima n'hagi pres consciència. És una teoria útil per analitzar des de la discriminació de gènere, passant pels conflictes racials, els ètnics i fins als nacionals. Segons aquesta estudiosa dels conflictes internacionals, la humiliació és la bomba nuclear de les emocions, diu literalment. I si bé no és aquí el lloc d'explicar extensament aquesta teoria, sí que per allò que ens interessa o que m'interessa, em cal afegir encara un aspecte rellevant. La percepció negativa de la humiliació és relativament recent i derivaria, segons Lindner, del principi que tots els individus i pobles són subjectes dels mateixos drets i dignitat. Per tant, la crítica a la humiliació seria filla de la Revolució Francesa i de la Declaració Americana d'Independència, diu Lindner, formalitzada en la Declaració Universal dels Drets Humans del 1948. De manera que allò que hauria permès prendre consciència crítica d'aquests processos d'humiliació, no oblidem que de fet encara és considerada una emoció exemplar en determinades pràctiques religioses o fins i tot natural en les relacions de gènere en determinats contextos naturals, culturals, vull dir. Per tant, dic que la presa de la consciència crítica de la humiliació hauria estat el procés que Lindner denomina de egalization, és a dir, la generalització del principi segons el qual, per damunt de tota diversitat cultural, hi ha una igualtat fonamental de dignitat individual i col·lectiva. Després reprendré aquesta qüestió per al que m'interessa. Però anem a la meva hipòtesi de la humiliació. Tornem, doncs, a la raó de ser d'aquesta lliçó de Cloenda. Ens hem de situar en el context del procés de reforma de l'Estatut de 1979 que es va iniciar el 2004, sota la presidència del president Pasqual Maragall. La voluntat de reforma naixia d'una constatació i una inquietud feta explícita durant la dècada anterior. D'una banda, s'havia fet clar l'esgotament del recorregut polític de l'Estatut de 1979 que havia promès, perdó, del recorregut que havia promès, bé fos perquè se n'havien retallat competències, bé fos perquè no es transferien les acordades, bé perquè algunes de les ambicions nacionals pendents havien quedat mal resoltes amb aquell primer acord. D'altra banda, sobretot des de principis de la primera dècada d'aquest segle, es va anar constatant la voluntat de revisar el model autonòmic per fixar-ne una interpretació recentralitzadora, principalment liderada pel Partit Popular Espanyol, llavors el govern i presidit per José María Aznar, però compartida tant per sectors del PSOE com sobretot pels fabricants d'opinió pública espanyola. Els resultats electorals a Catalunya de finals del 2003 van ser un primer avís d'aquella presa de consciència de l'amenaça, llavors encara molt focalitzada en les provocacions del president Aznar. Sigui com sigui, cal recordar que aquell procés de reforma estatutària es va iniciar amb un debat molt agre al nostre Parlament, salvat in extremis per un acord al darrer minut, que va seguir amb una divisió de les posicions catalanes a les Cortes Espanyoles que va debilitar greument el projecte sortit del Parlament català
i que va acabar desoladorament amb un text ja molt deteriorat i aprovat en referèndum enmig d'una forta confrontació de posicions a Catalunya mateix. Paral·lelament, també des del 2005 s'havien començat a produir unes mobilitzacions populars confusament articulades. La dinàmica d'aquelles mobilitzacions ha estat estudiada a fons pel doctor Ricard Vilaregut a la seva tesi Memòria i emergència de l'independentisme català del 2011 i que va focalitzar en la plataforma pel dret de decidir. Van ser unes mobilitzacions d'intensitat no gens menys preable, però que encara es podien atribuir a la barreja de malestars per la dilació i les primeres frustracions en el procés de reforma estatutària d'una banda, però de l'altra també els problemes ocasionats per la desídia amb què es gestionaven des de l'Administració General de l'Estat alguns serveis públics bàsics i que havien creat notables trastorns ciutadans d'energia elèctrica, de transport ferroviari, etc. Doncs bé, la meva hipòtesi és que la frustració d'aquell projecte polític de reforma estatutària que inicialment havia tingut el recolzament de pràcticament el 90% dels parlamentaris catalans va ser l'ocasió per tal que des d'Espanya determinats sectors polítics aprofitessin la derrota per infringir un escarment als catalans, humiliant-los per haver tingut la gosadia d'haver exigit més poder autonòmic. A més, sostinc que la popularització del principi del dret de decidir, jurídicament confús si volen, però de gran eficàcia legitimadora, va funcionar com a mecanisme de presa de consciència d'aquesta humiliació en desencadenar allò que Evelyn Lidner anomena la egalization. I finalment mantinc que va ser aquesta consciència la que va provocar una resposta molt ràpida que va evolucionar en forma de bola de neu a favor de la independència. Dit d'una altra manera, des d'Espanya es va provocar allò que Dennis Smith tipifica com a la conquest humiliation, és a dir, la que es produeix quan un poder fort redueix l'autonomia relativa dels rivals que abans considerava com a iguals i els força a una posició de subordinació de llarg termini, i també el que ell en diu una reinforcement humiliation amb la voluntat de crear rutines d'abús sobre els sotmesos per tal de mantenir la percepció que són realment inferiors. Tanmateix, en lloc de produir l'efecte buscat i previst, aquesta vegada no s'hi va respondre segons el que havia estat el propi de la cultura victimista dels darrers 30 anys, cultivada fins feia poc pel nacionalisme autonomista, però també pel socialisme submís, amb l'objectiu d'evitar una confrontació directa amb l'Estat. Aquesta vegada els catalans hi van respondre autònomament, no des de les lògiques partidistes, hi van respondre autònomament creant un imaginari polític alternatiu que era el de la independència de Catalunya. Demostrar aquesta hipòtesi és probablement, demostrar, és probablement un terme excessiu en un discurs que voldria ser rigorós per qualificar el resultat de les proves que puc adduir ara en aquesta sessió en el temps que em queda d'exposició. Deixin-me dir, fora de text, que el fet d'haver-nos denunciat per incitadors a l'odi és potser la més gran contribució de Rosa Díez a la meva tesi aquest matí. Per tant, em limitaré a dir que hi ha hagut un conjunt de fets que, com a mínim, ens suggereixen aquesta possibilitat, que realment hi ha hagut voluntat d'humiliació des de mitjans del 2005 i fins ara, manifestat en un llenguatge provocador a vegades, sempre condescendent amb el propòsit de menysprear la nació catalana en general, els ciutadans o determinats grups en particular i els seus dirigents molt en concret. I ara em limitaré a aportar alguns casos que considero significatius. En primer lloc, sense estendre-m'hi gens, crec que no és una exageració afirmar
que el propi president de la Generalitat, Pasqual Maragall, va ser humiliat pels seus correligionaris a Madrid al final del procés de reforma estatutària. O que ho va ser també el llavors cap de l'oposició Artur Mas després d'una dramàtica entrevista el 21 de gener del 2006 per intentar salvar els papers d'un estatut encallat. I que ho seria també Esquerra Republicana més endavant, al cap de pocs mesos, en ser expulsada del govern amb qui havia promogut precisament la reforma de l'Estatut, el maig del 2006, en decidir de demanar el vot negatiu en el referèndum. No m'estendré en aquests casos, només els recordo, només vull recordar, només m'agradaria recordar on han anat a parar aquests dirigents que van promoure la reforma de l'Estatut, fins i tot fora dels seus propis partits. I tampoc no m'estendré gens en altres casos particulars, sobretot aquells que han afectat a persones particulars amb casos gravíssims d'assetjament acadèmic, cultural i fins i tot financer i empresarial. En canvi, sí que els voldria mostrar uns casos que d'altra banda estic segur que en molts, molts d'aquests vostès en deuen tenir encara un record viu, perquè aquest discurs humiliant deixa una petjada forta. M'agradaria mostrar-los-en, a més, les imatges, perquè crec que en aquesta voluntat d'humiliació, a més de les paraules exactes, el context i el llenguatge corporal afegeixen una informació imprescindible. I si ara tot funciona, m'agradaria poder-los mostrar tres o quatre exemples d'això que dic. Arguerra aseguró que los socialistas se cepillaron el plan Ibarretxe y el Estatuto Catalán porque eran infumables. Sí, lo cepillamos antes de entrar a la comisión. Sí, la verdad, para la mañana con el feminismo, coño. Y el otro lo cepillamos con un carpintero durante la Constitución, durante la comisión. Encara no havien votat el referèndum i el president de la Comissió Constitucional del Parlament Espanyol es despatxava amb aquestes paraules sobre el que havia estat un procés molt dur, molt difícil, molt dolorós pels catalans. No faré comentaris, tampoc tenim temps, diguem, simplement ho mostraré. M'agradaria mostrar aquesta fotografia que també molts de vostès segur que recorden. És la fotografia d'uns membres del Tribunal Constitucional a la Maestranza, a Sevilla, el 25 d'abril. Mentre aquí esperàvem de manera impacient el resultat de la sentència del Tribunal Constitucional, aquests tres senyors havien anat a passar el cap de setmana a Sevilla a veure toros, fumant-se uns puros fantàstics, i per dir-ho així, només la visió d'aquests tres membres pensant que eren els que decidirien el futur del nostre estatut, en fi, no faré més comentaris. Vegin aquest tercer cas. El pasado debate sobre el estado de la región lo advertí y sucedió. Debemos de liderar la resistencia contra esa iniciativa insolidaria llamada Pacto Fiscal Catalán, que es muy sencillo de resumir hoy. Cataluña pide y Extremadura paga. Debemos ser conscientes de que ese dinero, esos 5.023 millones de euros, salen del bolsillo de todos los extremeños y de todos los españoles. No podemos consentir declaraciones como las del presidente del gobierno catalán, defendiendo que ese es el dinero de los propios catalanes. No es cierto, ese es también nuestro dinero y hay que decir basta. Y precisamente porque Cataluña ha sido y es casa de tantos miles de extremeños, es hora de exigir que no oculten más su fracaso en la gestión con maniobras de despiste. Alguien debe decirles que lo honesto es hacer autocrítica, no eximirse de la responsabilidad de gestión que son solo de quien ejerce el gobierno. Cataluña no puede pensar solo en catalán, como Europa no puede hablar solo en alemán. Europa tiene que hablar en europeo. Això,
Això del parlar europeu ho ha deixat simplement per, en fi, per distendir una mica la sessió. Escoltin, això altre, tinc les imatges originals, però per una raó tècnica només dono el que és la notícia. Perdó. Això és... Traemos hoy a nuestra portada las manifestaciones de un socialista, Paco Vázquez, que ha equiparado, como ven detrás de mí, a los niños que quieren estudiar en español en Cataluña con las estrellas que portaban los judíos en sus prendas durante la persecución nazi. Els adverteixo que tinc un arxiu immens d'aquests tipus de documents i que per aquesta sessió només he tret la de gent respectable. Llavors hi ha tots els tertulians de l'intereconomia i de etcètera, però aquí he mirat, jo què sé, un ambaixador a la Santa Seu, per exemple, és algú, una persona de seny, no? I si encara m'ho permeten, ni que sigui per afegir un punt també d'humor, diguem, el senyor Zapatero sempre ha tingut el do de l'oportunitat i just la vigília de que el Parlament de Catalunya, els partits catalans, es posessin d'acord amb la pregunta, ell feia aquestes magnífiques declaracions, també perdonant-nos la vida, que és una de les formes d'humiliar l'adversari. Estaria... Eso es tanto como decirme, presidente, que ser independentista, tener planteamientos independentistas es antidemocrático. No, es antidemocrático. Pero solamente tiene un cauce, y es que convenzas a la mayoría de tu marco democrático. Y tu marco democrático, el constitutivo, en el que aceptaste las reglas del juego, en el que Cataluña aceptó, es el marco de la Constitución del 78, que se puede reformar. ¿Sí? Claro, claro. ¿Para permitir una consulta? Claro, claro. ¿Para permitir una consulta, presidente? No creo. No creo, quiero decirte no. No creo, evidente. Pero insisto, es que eso no pasa en ningún país del mundo democrático. Pero eso es, o sea, argumento suficiente, seamos, sí, decir sí, que sí, no pasa sí. en ningún país alguna, del mundo. Alguna lección tiene, alguna reflexión tiene que sacarse de un hecho. No ha habido ningún país democrático en el mundo que haya conocido una secesión de una parte de su territorio. Dígame algún país del mundo que tenga una situación, que haya habido una situación similar a la que ahora se vive en España respecto de Cataluña. O sea, que una parte... Según las encuestas, le repito, 80% quiere ser consultado, que no quiere decir que después acabe votando bueno, sí o no la independencia, obviamente, obvia. Pero una parte amplia bueno, de la sociedad catalana, decir, mayoría parlamentaria, sí, quiere una consulta. Es muy difícil decir que no a alguien que le pregunta, ¿quiere usted ser consultado? Yo lo entiendo perfectamente, salvo que entremos, porque la democracia es eso, en un proceso de deliberación un poco más profundo, y decir, vamos a consultar, ¿y sobre qué? Si estamos viéndolo, si es que la pregunta ya es... un martirio para los que están de acuerdo. Porque cada coma y cada palabra, y el orden de cada palabra... ¿Por qué? Porque sabemos que las preguntas y los referéndum, y sobre todo este que tiene un... este hipotético, que tiene un sentimiento tan... pues son más caminos de división. Caminos de división. De testimonis, diguem, d'exemples d'aquests... molt més crus que no he volgut portar aquí perquè eren veritablement ofensius, però per mostrar el tipus de discurs, diguem, arrogant, condescendent, no us sabeu posar d'acord, no sou ningú, no teniu dret a fer això que esteu dient, no ho fa ningú del món, és a dir, aquest senyor no sap, no recorda què ha passat a Txecoslovàquia, per exemple, però és igual, ningú, enlloc del món no ha passat en un país democràtic, aquest tipus d'actitud ha estat la constant de la política espanyola fins a aquests moments. Vaig acabant. Per contextualitzar aquesta hipòtesi i els casos que estudiem, recorreré a dues evidències. Una, per mostrar les condicions de possibilitat d'aquesta eclosió independentisme que hem vist a partir del 2006-2007, i una altra per mostrar en quin moment i amb quina contundència s'inicia la resposta a aquest procés d'humiliació. Vegin, en primer lloc, aquest gràfic que recull una sèrie llarga de resultats d'enquestes realitzades des de l'any 79 per empreses que es dediquen a això, o per organismes que s'hi dediquen, Data, Cires, CIS, CEO, ICPS, en les que s'ha fet aquella pregunta, d'altra banda tan qüestionable des d'un punt de vista epistemològic, sobre la identificació dels catalans amb Catalunya o amb Espanya.
Tot i ser un artifici molt forçat i sense entrar a discutir-ne la significació profunda, que ara no toca, que dirien, ens interessa veure l'evolució del que és el que ara en direm la identificació preferent, o bé els que es consideren només espanyols o més espanyols que catalans, o els que només es consideren catalans o més catalans que espanyols. Destaco només allò que em sembla més rellevant. La línia blava és la identificació, no sé si es veu prou bé des d'aquí baix, predominantment catalana, la línia vermella predominantment espanyola i la verda, que és constant, la identificació dual, els que diuen que tant una cosa com l'altra o que cap de les dues, en fi, que no hi ha una posició clara. En destaco només un parell de consideracions que ara m'interessen particularment. A l'inici de la recuperació de la Generalitat de Catalunya, l'any 1982, a vegades la memòria ens enganya, pràcticament 4, el 82, 4 de cada 10 catalans s'identificava de manera predominant amb Espanya. I només 2 de cada 10 s'identificava de manera predominant amb Catalunya. Aquesta era la situació inicial. És sobretot a partir de mitjans dels 90, sobretot després dels Jocs Olímpics, els Jocs Olímpics mantenen encara aquesta inclinació, fins i tot sembla que afavoreixen una mica la identificació amb Espanya, però a partir del 93 en endavant es produirà una evolució molt marcada fins a arribar a les xifres actuals, que mostren una identificació predominant amb Catalunya, ratllant el 60%, és a dir, 3 vegades més que el 82, i amb Espanya inferior al 10%, és a dir, 4 vegades menys que l'any 82. Vull dir que, des del meu punt de vista, aquí el que tenim és la visualització d'un procés lent però regular d'identificació progressiva dels ciutadans, dels catalans, amb les seves institucions, i que aquesta és una base sense la qual no es podria entendre de cap manera el que ara ha passat. Sense aquest procés lent, simplement resultat de tenir institucions, de tenir televisió i ràdio, de tenir policia, de tenir escoles, de tenir hospitals, de tenir un Parlament que funciona. Vegin aquest altre gràfic, en el qual el que es recull és la declaració de la intenció de vot a favor o en contra de la independència. El vermell és en contra de la independència, el blau és a favor. També elaborat a partir de diverses enquestes, tant del CIS, de l'ICPS, de l'UOC, dels centres d'estudis d'opinió. Es tracta d'una relació encara provisional i incompleta, si podrien afegir algunes dades més, cada puntet és el del resultat d'una d'aquestes enquestes, i encara es podria reforçar amb enquestes fetes per altres institucions o mitjans de comunicació, i estem encara treballant. Però m'ha semblat que els podia portar aquí perquè ja posen de relleu allò que m'interessa mostrar. Fins al 2002, fins l'any 2002, hi ha una posició relativament estable respecte de l'opció per la independència quan a la gent se li pregunta què contestaria amb un referèndum. Aquesta posició és la següent: al voltant d'un 35% solen dir que sí, que estarien d'acord amb la independència, i un 55% que no, fins al 2002. El 2003 hi ha un primer avís, si en lloc d'aquestes corbes de tendència haguéssim fet unes ratlletes any a any o enquesta a enquesta, veuríem com el 2003 hi ha una mena de sotrac que fa que s'igualin els sís i els nos al voltant d'un 42-43%. Queden per primera vegada igualats les dues tendències. Però és a partir del 2008-2009 que es produeix una caiguda dramàtica, dic dramàtica per les conseqüències, per la magnitud, no per cap consideració política, perquè potser podríem dir el contrari. En la intensitat és una caiguda dramàtica de la intenció de vot contrari a la independència i un increment també rapidíssim de la intenció favorable a la independència, que s'instal·len des de llavors de manera pràcticament estable, amb un creixement regular, però no molt exagerat, en el 55% a favor del sí, és a dir, s'inverteix la xifra, i un 25% a favor del no, és a dir, amb un no encara més baix
que no pas el que havia estat el sí en el seu començament. És visible, doncs, que després del primer avís del 2003, el canvi rellevant és posterior al 2006, quan l'opció per la independència creix, com els dic, de manera progressiva i manté aquest creixement regular. Una cronologia precisa de declaracions, campanyes polítiques i mediàtiques i de les decisions governamentals espanyoles indicaria fins a quin punt hi ha una correspondència precisa entre els canvis en l'opinió pública i les mobilitzacions i el suport a la independència. Amb tot, i per cenyir-me al temps del que disposo i per acabar, o per anar acabant, assenyalaré la importància de la mobilització popular que va tenir les consultes per la independència que es van realitzar entre el 13 de setembre del 2009 a Arenys de Munt i la darrera el 10 d'abril del 2011 a Barcelona, a més de 550 municipis, amb una participació de 884.000 persones. I és que, si bé el tret de sortida ja l'havia anticipat el sociolingüista Joan Solà en un article l'any 2006, a l'Avui, el 28 de desembre, i que va titular «Plantem cara», va ser aquesta gran mobilització, des del meu punt de vista, la que va tenir uns efectes catàrtics que considero molt rellevants com a mecanisme de desacomplexament i desafiament simbòlic davant dels intents d'humiliació. Cal assenyalar que, com han indicat els autors de l'estudi Les consultes sobre la independència, context, organització i participació, un estudi publicat per l'IGOP i l'Universitat Autònoma, es van celebrar una mitjana de 7,1 actes promocionals per cada una de les consultes, cosa que significa que pràcticament en 18 o 19 mesos es van celebrar més, només al voltant de les consultes, més o gairebé 4.000 actes a tot el país, accions a tot el país, entre actes públics i campanyes, insisteixo, només en 19 mesos. Un ritme de mobilització que encara entre el gener i el juliol del 2012, en un recompte que jo mateix vaig fer precís de les activitats organitzades, activitats públiques organitzades per només 5 de les entitats de la societat civil sobiranista més significatives, Òmnium, Assemblea Nacional de Catalunya, CAL, Fundació Catalunya Estat i Centre Català de Negocis, només amb aquestes 5 organitzacions de les 140 o 150 que tenen activitat pública, es mantenia, només amb aquests, es mantenia una mitjana de 50 activitats setmanals de caràcter sobiranista. És a dir, que només per aquestes 5 entitats, entre el gener i el juliol del 2012, havien celebrat, havien organitzat 1.500 actes públics. Ningú s'hauria d'haver sorprès, doncs, i jo confesso que vaig ser un dels sorpresos, de l'èxit de la manifestació de l'11 de setembre del 2012 i de la Via Catalana de l'11 de setembre del 2013. En definitiva, som davant l'expressió de la reacció a la catalana, és a dir, pacífica i democràtica, davant l'intent certament fracassat d'humiliació a què ens han volgut sotmetre, amb una reacció pròpia d'un país plural i divers, laboriós i avançat, madur i cada vegada més confiat en ell mateix. Acabo. A la lliçó inaugural d'aquest simposi, el professor Josep Fontana acabava amb una referència explícita al paper que, per damunt de tot, la consciència de nació ha tingut en tota la història de resistència dels darrers 300 anys els intents d'aniquilació de la realitat nacional catalana. Una capacitat de resistència que, si més no en part, ha estat alimentada també per altres intents d'humiliació molt similars als que aquí ha volgut relatar. Puc recordar ara el cas citat per Ernest Lluch a la seva presentació a l'edició del Judici Imperial sobre la Via Fora als Adormits de 1735, quan el capità general de Catalunya demana aclariments sobre com portar a terme les celebracions de la primera successió dinàstica de Felip V envers el jove Lluís I, aixecant panons commemoratius. I escriu Lluch: el comte de Montemar pregunta
si en el moment d'issar-los, els penons, cal cridar Catalunya por el rei Luis I o bé Castilla por el rei Luis I. I la contesta fou clara. Que se mande a este comandante que en Barcelona y demás ciudades y villas del Principado se alcen los pendones por vuestra majestad y en su real nombre diciendo Castilla y no Catalunya. Com s'ha explicat en aquest simposi, sovint l'intent d'aniquilació ha pres un caràcter violent, armat, seguint el vell consell d'abans de la guerra separatista dita dels segadors de don Gaspar de Guzmán i Pimentel, comte d'Olivares i duc de Sanlúcar, en aquells consells que donava Felip IV. Hallándose vuestra majestad con esta fuerza armada, que dije, ir en persona, le aconsellava ir en persona a visitar aquel reino donde se hubiese de hacer el efecto y hacer que se ocasione algún tumulto popular grande y con este pretexto meter la gente y con ocasión de sosiego general y prevención de adelante, como por nueva conquista, asentar y disponer las leyes en la conformidad de las de Castilla y de esta misma manera irlo ejecutando en los otros reinos. Un veritable precursor de la Fundació FAES. Ara, les formes són unes altres, però els objectius romanen. Tanmateix, si d'alguna cosa estic convençut, és que els estratagemes d'humiliació no tan sols han fracassat, sinó que són els que han provocat el desvetllament independentista actual. I és per això que, si bé a vegades es pot dubtar dels catalans a l'hora d'aconseguir la seva ambició de dignitat nacional, com em va dir l'altre dia un amic, Espanya no ens fallarà mai. Moltes gràcies.